La família va recórrer l'arxivament de la causa el 2018 i finalment avui, 5 anys després de l'accident, ha arrencat el judici penal. Quasi farà 6 anys i la veritat que ha costat, però esperem que per almenys es faci judici, que és el que es mereix la Vanessa, i que no es quedi com va passar en la primera jutgessa, que va dictaminar que era una imprudència lleu i el va treure de lo penal. Per almenys hem aconseguit que anéssim a lo penal, i tinc fe d'aquesta volta que sortirà tot com té que sortir. El 9 de febrer de 2017, Vanessa Patricio Escandell era a punt d'entrar a la seva feina, que es trobava al vial de servei de la carretera de l'aeroport, quan un vehicle implicat en un accident la va atropellar i li ocasionà la mort. Els acusats, un home i una dona, són els conductors dels cotxes que van col·lidir. Cap d'ells es considera responsable de l'accident. El conductor del vehicle que va acabar impactant amb Vanessa Patricio va donar positiu en consum de cocaïna, tot i que el resultat no es va poder confirmar amb les anàlisis de la saliva per diverses circumstàncies que van concórrer durant el procediment. Avui ha assegurat que consumeix cocaïna 2 vegades al mes des de fa uns anys, però que aquell dia no en va consumir, tot i que el policia responsable de l'atestat ha assegurat que el mateix conductor, en donar positiu, va dir que s'havia fumat un cigarret amb aquesta droga. La gent també ha destacat que la causa de l'accident podria haver estat un avançament indegut per part de l'home i que podria anar també a una velocitat inadequada.